veus, dos agents de la Policia Nacional han evitat que un home de 43 anys, natural d'Argentina, es llancés al buit des del pont de la universitat. Els fets van passar aquest dilluns a les 9 del matí, quan els policies van observar des del seu vehicle com un home es trobava mirant fixament cap al riu, assegut sobre la barana del pont. Ràpidament van aturar el vehicle i es van dirigir cap a l'home, qui, sorprès per la presència policial, va aixecar l'altra cama per situar-se en posició de saltar al buit. Davant aquesta situació, un dels policies va evitar la caiguda en l'últim moment, agafant-lo ràpidament a l'altura del pit, alhora que l'altre agent va tirar enèrgicament cap enrere, aconseguint apartar l'home de la situació de perill. Un cop s'hi estalvi, l'home, molt alterat, va dir frases com «Em vull matar», «Deixeu-me que em llanci», «No vull viure més». Els agents van tranquil·litzar-lo fins que van arribar els serveis mèdics i una patrulla dels Mossos d'Esquadra. Gràcies a la ràpida intervenció d'aquests policies, aquest home està viu. Gràcies per la vostra atenció. Més informació a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Fins aviat.